La menuda, d'Isabel Serra. Ja eren les 7 i la menuda no tornava. La senyora Quimeta l'havia enviada 3 hores abans a comprar un rodet de seda al Vetes i Fils més proper, i ni els 2 rals que li havia dat, ni el rodet ni la menuda compareixien. Què havia passat? La bona de la senyora Quimeta bé prou la feia cercar. 2 o 3 vegades varen eixir les aprenentes per veure si la trobaven pel veïnat. Potser s'havia entretingut, potser jugava amb la petita dels plats i olles. Era tan nena. Qui sap? De les criatures no s'ha de fer-ne cas. Però res, a cal Vetes i Fils hi havia anat. Va triar el rodet força estona. Puigcap li semblava prou igual a la mostreta que duia a la mà. I després va marxar molt de pressa carrer avall. Res més sabia el bon botiguer. I les aprenentes, amunt i avall del carrer, no es donaven repòs en enquibir-se a casa dels veïns. «Escolti, Manel, no ha vingut pas avui la menuda? Aquesta mateixa tarda?» preguntava la Pepeta a ca Adroguer, a on hi baixava cada dia la menuda a comprar l'oberenar de les fadrines. «No, Solero, aquesta tarda no, que potser l'heu perduda». «No et perdràs tu, no, dimoni», va contestar-li en Manel, bo i tirant-li a la cara un pessiguet de farina. «Vaja, home, no sigui tan ximple», deia la Pepeta eixugant-se el visatge, «que pensa que estic per bromes sempre. Digui, l'ha vista, sí o no?» «No t'enfadis, dona, que ja t'ha dit que avui no havia vingut. Quin geniot que em gastes». I mentrestant, en Manel dirigia son més polit somriure a una minyona que acabava d'entrar, i la Pepeta eixia corrents de la botiga per a reunir-se amb sa companya, que acalorada i amb un aire mig rialler, mig desesperat, li deia: «Ni a cal plats ni olles ni a cal amunda en saben res d'ella. On l'anirem a pescar? Jo crec que ja ho he voltat tot». «Doncs mira, ja tornarà si vol. Quan se'n cansi de córrer per aqueixos mons que avisi. Anem cap a casa». I tornaren al taller. A l'entrar, la senyora Quimeta va mirar-les fitament, cercant quelcom. Potser en un plec de ses robes duien la menuda. Com que era tan petita, però no, tornaven igual que havien marxat, sense cap nova. «Però on ha anat? Déu del cel, a on ha anat?», repetia sense descans la senyora Quimeta. «És que s'ha escapat», feu una de les fadrines. «No em faci cabal», va dir una altra, «potser ha anat a veure sa mare. Què hi dirà un?» «Sí, a sa mare, em sembla que sí. Ja fora aquí si hagués anat», deia la Pepeta, i amb aires d'haver descobert quelcom i afegir: «Sabeu on és? A on s'ha ficat? A ca les monges». «Ah, potser tens raó, no fora res d'estrany que hi hagués anat, però per veure-les no necessitava tanta estona», i responia la senyora Quimeta. «Si deu haver quedat, vet-ho aquí», tornava la Pepeta. Això deu haver sigut», digué amoïnada la senyora Quimeta. «Tu, amb les teves prèdiques, li has fet por i la criatura fugir. Ha marxat a la francesa. Això de fugir és molt tràgic i passat de moda», i afegí la Júlia, mentre regirava amb goig per ses mans, ja basades en aquella mena de feines, un cos tatxonat d'antiqueles. Però la senyora Quimeta, encara que amb la convicció de que la menuda era al convent, no es donava per vençuda. «Ves ara aquesta criatura on se m'haurà ficat. I si no li ha passat res, quins neguits de donar-me també. I no s'hi amoïni, al capdavall veurà com la menuda deu ésser a casa de sa mare», li deia una de les fadrines, la més prudenta. «Potser no es trobava bé i s'hi ha quedat». «Bé ho podia dir la beneita, si volia anar-hi, i no pas fer passar ànsia d'aquesta manera». Assentada en un pedrís del capdavall de la Gran Via, la menuda plorava. Per son petit cos, sacsejat pels sanglots, corria un esglai de por. El dia queia, tot s'enfosquia entorn seu i no sabia on anar. La senyora Quimeta el renyaria, i sobretot aquell dimoni de Pepeta
Només de pensar-ho tremolava tota. Les monges? Ah, no. Sa mare? Què li diria sa mare? I amb la temença d'una pallissa fugia de la darrera solució i plorava esporuguida. Petita, esprimatxada i molt grogueta, la Menuda era la criatura que tothom ha vist, d'aquelles que en 2 línies bessones acompanyen l'enterro d'un personatge, un ciri a la mà il·luminant els magres rostres. Orfe de pare als 5 anys, el primer treball de sa mare fou tancar la Menuda en un convent. Unes senyores caritatives li pagaven l'asil i en ell el petit brot de persona va créixer com pugui. Ni son cos ni son esperit arribaren a prendre mai aquell desenrotllo que tanta admiració i enveja li causaven en altres criatures de la seva edat. I en el silenci d'aquelles parets, que, receloses, no deixaven entrar per llurs finestrals, mig closos, més que un feble raig de sol, com si els fes por que les petites presoneres la aimessin massa, havia viscut la Menuda fins als 13 anys. Aleshores, creient-la sa mare una doneta, embalenada per a guanyar-se la vida, va treure-la del convent i va posar-la a ca la modista de les senyores on ella servia, per a fer-hi el feinejar de la casa i de passada que li ensenyessin l'ofici. I una nova vida, al mateix temps que un nou martiri, va començar aleshores per la Menuda. Al convent se trobava lligada, molt lligada. Puig treballava sempre. No li era permès fer soroll. No reia, no cantava. En un mot, era una petita màquina. Però a casa de la senyora Quimeta, on tenia tot allò abans privat per a ella, se trobava amb una agulla que sense pietat se li clavava a poc en el cor, ferint sos més íntims sentiments, son més preuat amor. Aquella agulla era la Pepeta. Oh, com la turmentava aquell dimoni! Que n'era de dolenta! Ja li hauria agradat la seva companyia si no hagués estat per lo heretge que era. Prou hi reia quan anaven juntes per les botigues a cercar mostres i mostruaris. Però si ella era d'aquella manera, no estava batejada, valga'ns el cel. Quina mora, deia ella. Oh, el jorn de trista recordança, el jorn de la revelació. La Menuda no sabia venir-se'n. No podia retornar del primer moment d'espant. Com vivia d'aquella manera? Era possible que una noia maca com ella no hagués rebut el primer sacrament, el sacrament que ens fa cristians, el sacrament que en ella li feia aimar la divinitat. I la Menuda la guaitava de dalt a baix, amb un esguard que l'embolcallava tota, per a veure si era igual que tothom, igual que ella, que tant aimava Déu, el bon Déu que sempre ella havia adorat entre núvols d'encens i músiques santes. I la Pepeta, satisfeta de l'admiració que produïa, s'adollava més i més aquelles punxades. I lo més estrany era que la Pepeta n'estava ufanosa d'ésser d'aquell modo, i li deia ximpleta i beata en ella que creia. Això era el que més la trasbalsava. Aquell despreci de la Pepeta envers sos sentiments, aquells mots burletes perquè anava a missa el diumenge i perquè s'agenollava davant d'aquells sants tan bonics i de cara tan bondadosa que hi havien en los altars i quan amb mirada placenta li somreien. Quin martiri era per ella resistir sempre a les mateixes fiblades. Fins quan de vegades la Menuda deia a la Pepeta: «Ensenya'm una cançó, tu que en saps tantes». La bona mossa, mirant-se-la de reüll, amb un aire mortificador i mofeta, començava: «Una vegada el senyor rector». I la Menuda tancava els ulls esporuguits. «Ves, no et vull escoltar si em contes aquesta, ensenya-me'n una altra, però que no sigui així, perquè aquesta és lletja». I la Pepeta tornava: «En la puerta de un convento», i amb afany salvatge s'ensenyava amb la Menuda, que tremolava,
i rebutjant la visió maleïda que per sos ulls desenrotllava sa companya, li pregava una vegada més que callés o que n'hi ensenyés d'altres. Però la Pepeta continuava sa esbojarrada cantarella, acostant-se a la menuda i cridant-li a cau d'orella los mots més gruixuts, los que feien el pes de la cançó. Oh, com sofria en aquells moments la menuda, que es tapava les orelles amb els punys closos. Ses més íntimes emocions, aquell amor que de tan immens no cabia en sa petita ànima, passejar d'aquella manera. Quina vergonya! I no era sols la Pepeta qui es burlava d'ella, no. Les altres fadrines també la fuetejaven per allò. Totes plegades. Eren unes mores, unes heretges. Quan la senyora Quimeta eixia del taller per anar a provar, li feien explicar coses del convent i encara no parlava, ja li queien totes a sobre. Vosaltres, aigua de castanyes, oi? I les monges, costelles ben gruixudes i bons palpissos. Sí, costelles, pobretes, ves si menjarien tant si elles sempre es mortifiquen. Què hi éreu davant quan menjaven? No, nosaltres no ho vèiem, esclar, però vaja, jo ja ho sé. Sí, us les ensenyarien a vosaltres, les costelles, per fer-vos dentetes. Que et penses que baden, les pobres mongetes? Té, ha caigut en vers. Després diràs que no les estimem a les monges. Fins els hi fem versos, deia la Pepeta. Escolta, menuda, no hi van capellans al convent? Esclar que n'hi van. Ves qui diria missa? I després de la missa els hi deuen donar xocolata, oi? Xocolata, un vas de llet i melindros i altres coses bones. I altres coses bones, eh? Què li sembla, Júlia, com els cuiden bé les monges, els capellans que els hi diuen missa? I la Pepeta esclafia en una rialla mentre es feia l'ullet a les fadrines i donava una estirada a l'esquifida traneta de la menuda. I el capellà menjava sol o amb les mongetes, potser? Ai, ves, mentre ell menjava, quasi bé sempre hi havia la superiora que li feia companyia i enraonaven. Hola, també li feien companyia? Vaja, i enraonaven, eh? Està clar, devien tenir tantes coses per dir-se i afegia una altra. I totes reien com unes boges fins que arribava la senyora Quimeta i posava pau en el galliner. Llavors, la menuda, amb tot son petit cor, estimava la senyora Quimeta i oblidava els renys que d'ella rebia cada 2 per 3. També la senyora Quimeta li feia por. Ja era bona dona, molt bona, però quan li deia qualque cosa a la menuda, cridava tant que ella, pobreta, tremolava de cap a peus i ja no sabia on era. Apenes deia: «Dona'm el cotó d'embastar», que ja estava la menuda en l'aire, saltironejant per tota l'habitació sense saber el que cercava. «Bueno, què ve aquest cotó?» Nou sobresalt i noves corredisses, fins que una fadrina caritativa deixava anar uns mots consoladors. «El cotó, dona! La mestressa vol el cotó d'embastar». «Ah!», feia la menuda, caient dels núvols on els crits de la senyora Quimeta l'havien portada. I cercava per tots els racons, per sota les cadires, i es ficava de 4 grapes sota el ventilador, a on, indefectiblement, rebia una patada de la Pepeta, mentre la senyora Quimeta li anunciava amb un crit que ja havia trobat el que ella encara cercava. Pobra criatura! Era tant el plec que havia pres de l'obediència que en tot era son primer impuls, el de l'assentiment. De vegades la senyora Quimeta li deia: «Ves a dur aquest vestit a la Rambla dels Estudis número 4. I saps?» «Sí, senyora», responia ella tot seguit, fent un saltironet d'ocell engaviat que veu badar-se a la portella de sa presó. «Veiam, digues on és, explica't», tornava la senyora Quimeta, no gaire segura de l'atenció de la menuda. I llavors ella baixava el cap tota esporuguida i amb veu tremosa i llunyana contestava: «Ai, no ho sé, ho preguntaré». I aleshores la mestressa la renyava.
i li deia tonta i bleda, i una pila de coses més, que, a l'entrar en son cap a junyir-se amb tots els sofriments que anava raconant, com a bar que replega un ses d'or, s'abarallaven uns amb altres amb frenètic desconcert i li enterbolien la mirada intel·ligència. Però tot allò de la senyora Quimeta no era res per a ella comparat amb l'altre. Aquells renys i aquells crits els oblidava tan bon punt la senyora Quimeta cridava a l'ordre aquell eixam de boges que eren les fadrines. Eren les punxades d'elles. Aquelles no les oblidava. Res les esborrava de la seva pensa, perquè renovaven sense repòs. Perquè qualsevol ocasió, aquelles punxades que tan dretoreres li dirigien a lo més fons del seu cor, fent-lo sagnar de bo i valent, el primer passant les feia seves. Fins un dia, un lampista que va anar al taller a adobar un llum i canviar un vidre de la finestra que la menuda amb una espolsada havia trencat, va dir-li que ja se li coneixia que havia viscut amb monges. Que volies fugir pel balcó com quan estaves en el convent? Li fou preguntat. No n'he fugit pas del convent jo, respongué la menuda tota roja, com si un gran insult li hagués fuetejat el visatge. Perquè no podies, que de tentacions bé prous ne devies tenir, com que et devien explotar les monges. Les llàgrimes li apuntaven als ulls, volent sortir de l'estret calaixó que les empresonava. Aquell home també era igual que les demés, igual que la Pepeta. Oh, i la Pepeta tanmateix no era dolenta, no tenia mal cor. Un dia, ara se'n recordava, tenia mal de queixal i la Pepeta li va prometre dur-li un licor amb el qual, deia ella, se li curaria tot seguit. I a l'endemà, abans que les demés fadrines, comparegué la Pepeta al taller amb una petita ampolla plena del meravellós elixir. La menuda va guardar-lo gelosament i un jorn que el mal tornava va posar-se el remei tal com la Pepeta li havia dit, i el queixal de cop i punt havia fet bondat. Tanmateix, si la Pepeta hagués sigut tan dolenta com semblava, no li hauria anat amb tants cuidados. Al convent, no, les monges per aquesta part no eren pas tan bones. Al convent, quan estava malalta, la sola cosa amb què es coneixia era amb el seu patí i amb unes quantes tasses de caldo del que les monges prenien, que al capdavall era igual que el que feien cada dia a casa de la senyora Quimeta. I ja no es cuidaven gaire més del seu mal. Pobreta! Tan mancada que n'estava de carinyo, i ni quan son cos se sentia malaltó, deixaven llur rigidesa aquelles serioses figures embolcallades de negre. L'ànima la tenien vora Déu i no es donaven gaire turment pels sofriments de la terra. Més, entre les altres, dues n'hi havia que no estaven tan petrificades. Sora Eulària i Sora Niceta. Eren les que restaven en el refectori per a presidir les menjades i cuidar de l'ordre, i tenien per aquell eixam de petites vides tendreses de mare amorosa, manyagues que elles mateixes, en llur xort rumiatge per la terra, desconeixien, però que els eixien espontànies del cor. Com no havia de ser així, si aquella tendresa, aquella caloreta tan dolça que comunicaven en torn seu, fent-les venerar com unes santes, era sols nascuda d'una compassió, d'una gran compassió. Podia ésser d'altra manera, vivint com elles en el refectori? Elles veien bé el llunyà pensament que hi havia darrere d'aquells ullets tristos, esmortuïts. Elles veien més bé encara la ganyota que crispava llurs boquetes, quan davant seu s'instal·laven aquelles immenses calderades de patates, cols, mongetes i bròquils bullits amb aigua i sal. Quin fàstic, deia la menuda al recordar-ho. Gairebé mai sa boca va rebre un bocí de carn, ni ses dentetes trossejaren una cueta de peix mentre va ésser al convent. Sempre aquelles menjades que volien ésser vegetarianes i que no eren altra cosa que desferres del mercat a on anava Sor Corazón amb una de les asilades.
la més roja i grasseta entre totes i molt amiga de la Menuda. Aquella, de retorn, li explicava ses impressions de passeig per la plaça, doncs n'estava ben contenta d'així cada dia. Veia el sol, veia gent desconeguda, coses que sempre li semblaven noves, però el que se li atravessava, el que no li anava coll avall, era captar. Tot el que menjaven ho anaven a captar, d'una parada darrere l'altra. Corrien tots els mercats captant. Oh, l'horrible mot, el trist mot, captar. I tant que treballaven les asilades. Com podia ésser que després de passar-se el dia al costurero, ajupides el feble cos sobre les blanquíssimes robes, fent-hi calats i broderies? Com podia, doncs, ésser que després de feinejar tant, encara visquessin d'almoina? I tampoc que vivien. Gairebé es podia dir que li daven amb contagotes la vida. En el petit cap de la Menuda, allò era un núvol molt atapeït, que no arribava mai a clarejar-lo sa migrada intel·ligència. Però darrere d'aquella fosquetat, darrere d'aquell núvol, en lo més íntim de la seva pensa, al lluny, molt lluny, hi sentia el pes de sa esclavitud, l'opressió de sa pobra vida, i la Menuda sofria. Molt l'havia turmentada això. Mentre va ésser al convent, i per aquest motiu va anar-se'n d'ella amb alegria, esperançada, a casa de la senyora Quimeta. En ella, almenys, el que menjaria o hauria guanyat no fora captat. Però aquella impietat, aquella heretgia, aquell olor de descregut que es respirava en aquella casa, varen trasbalsar-la per complet. I a poc, en son esperit va néixer el desig d'allunyar-se, de fugir d'aquelles parets maleïdes, d'on, ja abans que ella, s'era allunyada la fe. Allò que en el primer moment va ésser sols una petita idea, un feble desig, va anar prenent cos, i una embriagadora follia, ensenyorint-se tota ella, va fer-li oblidar aquell sagrat deber d'agraïment envers la senyora Quimeta, que tan bona havia sigut per a ella, i va decidir fugir. Aquell dia, quan la senyora Quimeta va enviar-la calvetes i fils per a comprar-hi seda, ja estava tota determinada a portar a cap son desig i amb la ferma voluntat de no tornar-hi més en aquell antre de dimonis. Mentre baixava l'escala, anava fent combinacions sobre la fugida. Aniria al convent i ho explicaria tot a Sor Eulària i Sor Aniceta, els seus àngels tutelars, i el que elles li aconsellessin, allò faria. Com que no me'n diran que torni en aquest infern, se deia ella, mentre baixava els darrers graons. A calvetes i fils ja no calia que hi vagi, perquè tampoc havia de tornar al rodet. Però i si la veien? I amb aquell recel, amb aquell neguit de les criatures, quan en el caparró se'ls posa la dèria de fer-ne una de sonada, tement que algú l'espiés, va desdir-se'n de sa primera pensada i va anar a comprar lo rodet que de res havia de servir-li en ella. Després feu cap al convent i a l'ésser davant la porta, quan tot just posava mà al picador, un esglai de por la commogué tota i retirà la mà que atrevidament havia ventat massa. I la visió d'esclavitud, la visió dels sofriments que allí dintre sostatjaven, li aparegué més clara, més neta, més punyenta que mai. I si la feien restar? I si les monges manyegueres se la quedaven? I si ara que estava més grassa i roseta la feien anar a captar? En ella? Fora horrorós? Oh no. La vida allà dintre, per anar a demanar almoina, no la volia pas. Ai, no. Només convent. Ja en tenia prou d'allò. I fugir de pressa, corrents, atrevessant carrers i més carrers. I quan ja ses petites cames s'adoblegaven, quan ja son respir s'anava fent més pantejant, dintre son pit commogut per una emoció que la corprenia tota, se deixà caure de fallida en aquell pedrís de la Gran Via i començà a sanglotar.
A on aniria? Què faria? Aquella fosquetat que tant l'espantava anava creixent i un tremolor l'invadia. Per què estava tan sola en el món? Per què la rebutjaven d'arreu a on anava? Per què no havia d'ésser com totes les nenes que passaven per allà amb ses mares i germanes i amb gent que semblava estimar-les? I volguent apropar-se per a veure-les ben de la vora, per a sentir aquella dolça flaire que semblava eixir de totes elles, anar acostant-se a poc fins al mig del passeig, arran d'unes nenes que anaven amb un senyor que devia ésser llur pare. La menuda plorava i eren tan tristos els seus ullets i son abillament tan pobre que una de les nenes, després de mirar-la bona estona amb pietosa curiositat, obrí una petita bossa d'or que duia al coll penjant d'una cadena, ne tragué d'ella una moneda i l'oferí a la menuda. L'almoina feta per tan innocents mans fou recollida febrosament per la petita desvalguda com un tresor preuat, sense vergonya. Besà la mitja pesseta instintivament, com havia vist fer els pobres mendicants, i se la guardà amb devoció en el pit, entre la camisa de cotó i sa pell de cloròtica per a sentir-la millor, més endins, aqueixa doble almoina d'amor que tant la consolava. I resignada, sentint-se menys sola, reprengué el camí del taller, seguint els passos d'aquella nena rossa que de tant en tant se girava vers ella, com atraient-la vers el bé amb la pau de ses nines blaves i amoroses. I la menuda, tot pujant l'escala de la senyora Quimeta, pensava que quan ella en sabria molt de cosir, en aquella nena li faria un vestit de glaça blava tot brodat d'estrelles d'or i plata. Heu escoltat La menuda d'Isabel Serra.